Smile and Learn. Què tal, amics? Avui us presentaré a la lletra Q. Sí, estimats amics, sóc la lletra Q. Voleu que us expliqui coses sobre mi? Atents, que sóc una lletra una mica especial. Començarem amb el meu so. Repeteix amb mi. Q, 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 Q. Q, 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 Q. Més alt. Q, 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 Q. Perfecte. Com us deia, sóc molt especial. Sempre em segueix la meva amiga la lletra U. Però compte, que és muda. Després, només pot acompanyar-nos la lletra E o la lletra I. Què et sembla? Ho vols repetir amb mi? Primer amb la E. Que. I ara amb la I. Qui. Que bé que ho has fet. I ara t'ensenyaré com m'has d'escriure. Primer t'ensenyaré la majúscula. Comencem aquí i baixem fent un cercle així. Ja està. Ai no, que ens deixem el pal. Així, ara sí. Mira, sembla una pala de ping-pong. Ara la minúscula. Atent, comencem aquí i fem un cercle així. Ara baixem i tornarem a pujar per acabar en aquest punt. Per acabar, hem de fer un palet just aquí. Fet, mira, sembla una mànega enrotllada. Prova-ho a casa amb paper i llapis. És molt fàcil. I ara t'ensenyaré algunes paraules que comencen per Q. La primera lletra de quiosc és la Q. Vaig al quiosc a comprar el diari. Química també comença per la lletra Q. Soc tot un científic. I quiet, per quina lletra comença quiet? Per la Q. Molt bé, fantàstic. Quesadilla comença per la Q. Sabies que aquesta recepta ve de Mèxic? M'encanten les quesadilles. Què et sembla si cantem una estona? Quim, ets aquí? En Quim vol la seva quesadilla. No para quieta-la, molt pilla. Fins i tot li surt el tomàquet. Verge, quin disbarat. Fins i tot li surt el tomàquet. Verge, quin disbarat. Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.